Ha estat molt intens, ja ho prevèiem, la jornada d'avui s'ha seguit de forma molt activa a les xarxes, amb diferents etiquetes com omplim les urnes, o jo ja he votat, o todos a votar. A les 8:14 concretament, l'Assemblea Nacional Catalana ha convocat una piulada massiva que s'ha convertit en trending topic mundial número 1. Ho ha aconseguit en tan sols 20 minuts, en què el hashtag Catalonia Wins ha tingut un ressò de més de 8.000 tuits. Aquesta que ara veuran és la representació gràfica en un mapa de les piulades que s'han anat fent arreu del món i que poden consultar al portal informatiu d'aquesta casa, el 324.cat. De fet, les piulades amb l'etiqueta 9NTV3 han arribat al número 4 del trending topic mundial i al número 1 d'Espanya, amb més de 37.000 tuits. Per intensitats en les diferents zones geogràfiques, el mapa de les piulades al món ha quedat d'aquesta manera que veuen. Força gràfic.